Estimats amics i amigues de Palamós, benvolgut Raimon, ens vam veure fa un temps i t'ho vull reiterar altra vegada. Moltes gràcies del teu compromís, del teu coratge. Gràcies també a la gent que t'acompanya per fer aquest projecte per renovar Palamós, per donar-li aquesta empenta a la vila, aquesta entranyable vila de Palamós. Gràcies a vosaltres també que l'acompanyeu, que li vulgueu donar suport, que l'ajudareu a ser un gran alcalde. És el moment que persones com en Raimon Trujillo, persones també que l'acompanyen, que venen de tradicions diferents, amb aquesta mirada tan oberta a la societat catalana i a la societat palamosina en particular, tingueu l'oportunitat de fer possible això que ja portem incorporat en el mateix logo, en la mateixa marca, d'anar junts. Junts vol dir aplegar a molta gent i fer les coses també de manera diferent, molt més properes, amb una orella d'escoltar al carrer molt gran, tenint en compte que hi ha una gran diversitat i sobretot no perdem mai de vista que la manera que com volem fer Catalunya és com volem fer Palamós i viceversa, de baix cap a dalt, participada, transparent, renovada, també generacionalment. Gràcies, Raimon, per agafar en uns moments difícils aquest repte. Gràcies a la gent que t'acompanya. Gràcies, amics de Palamós, per fer-li costat. Endavant!